Comences tu o jo? Va, tú, les dames primero. Oi. Doncs a mi no m'agrada que siguis com un nen petit que sempre depèn de mi i no pot estar sol, eh? A mi no m'agrada que te'n vagis tant de festa amb les teves amics. Bueno, què? No em cauen bé i jo no et caic bé, tampoc. A mi no m'agrada que quan surts de festa desapareixes durant dies i no em diu res. A mi no m'agrada quan et poses vestits tan curts per anar de festa. Doncs a mi no m'agrada que no em preguntis com estic ni que sigui de tant en tant. Pues a mi no m'agrada quan ets tan pesada i vulguis parlar de qualsevol petit problema que tinguem. Doncs a mi no m'agrada que donis like i segueixis a dones en biquini de manera massiva. A mi no m'agrada quan no comparteixes amb mi les teves contrasenyes. Tens alguna cosa? Doncs a mi no m'agrada que amb els teus amics siguis una persona completament diferent i que no els hagis de dir que estem sortint. A mi no m'agrada quan vas vestida tan apretada per anar al gym. Mira, saps què? Deixem-ho aquí. Què? Però què passa?